Hola, bon dia a totes i a tots. Bon dia a tothom. Diumenge de Rams. Diumenge 2 d'abril, a l'església parroquial, a les 6 de la tarda, vam poder escoltar el 38è aplec del cant coral amb l'assistència de la Coral Riu de Villes, la Coral La Ginesta i el Cor Calafallenc. Els que no vau poder assistir-hi podeu gaudir de les darreres cançons cantades les tres corals totes juntes. Aquí les teniu. Oh
Ona Bitlles, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.